El que farem és una presentació d'un projecte que tenim en marxa, és un projecte europeu que vam començar fa uns anys i ara l'estem posant en marxa i us explicarem en què consisteix aquest projecte i us explicarem un dels exemples amb els que després, quan tinguem el projecte implementat, el posarem en marxa. D'acord? Comença l'Olga. Hola, bon dia. Doncs, efectivament, com deia la Teresa, l'arrel del projecte és una reflexió sobre l'aplicació del paradigma digital en el camp de la cultura i el patrimoni cultural i una constatació de la necessitat de donar un pas endavant en l'aplicació de la cultura digital en el camp no només de la difusió del patrimoni cultural, dels continguts, sinó també en el camp de la gestió de l'oferiment de noves plataformes de creació de productes culturals i, sobretot, constatar que els models de producció i de consum cultural estan canviant molt i estan canviant arrel d'aquesta consolidació del paradigma digital. En aquest sentit, a partir d'aquesta reflexió que contemplava aquests quatre eixos, la difusió, l'impacte i la projecció de les institucions culturals i les seves actuacions, la generació de noves plataformes de participació i el canvi en models de producció i de consum, vam destil·lar un seguit de reptes sobre els quals volíem treballar. Reptes que van des de la visibilitat dels equipaments culturals a processos sobretot vinculats a la conservació i a la restauració, que tenen en la digitalització un eix fonamental, ajudar les nostres organitzacions a fer un salt qualitatiu cap als entorns digitals, sobretot impulsar la creativitat i la innovació en la interpretació del patrimoni cultural i també doncs, incrementar processos de participació i cocreació, vincular el món educatiu a la digitalització del patrimoni i millorar les competències digitals dels gestors de patrimoni cultural en el territori. A partir d'aquesta identificació de reptes, vam començar a treballar en un seguit de projectes, entre els quals cal destacar l'ECOS Project. L'ECOS és un projecte que es va presentar en una convocatòria Horitzó 2020, juntament amb un seguit d'institucions de les quals els socis neerlandesos van ser els més actius i els més interessats en la continuïtat del projecte, i amb el partner tecnològic del CSUC, del Centre del Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya, que és proveïdor de serveis tecnològics per la Generalitat. En què consisteix l'ECOS? L'ECOS és un projecte que té com a objectiu fonamental la construcció d'una arquitectura digital amb codi obert, que sigui modular i que sigui innovadora en els processos de gestió i en els resultats o productes que produeixi, per tal de connectar bases de dades relacionades amb continguts de patrimoni cultural que siguin de característiques i de propietaris diferents. A partir d'aquesta formulació d'objectius estratègics, el que vam fer va ser dissenyar uns principis que han de regir el disseny del producte final d'aquesta arquitectura. Estem treballant amb elements estandarditzats, tenim un sistema de desenvolupament que veurem després, estem treballant per la web semàntica de forma modular i amb l'arquitectura centrada en l'usuari, amb un disseny d'arquitectura centrada en l'usuari. Com estem treballant? Doncs d'aquesta manera tenim una sèrie d'iteracions en el primer projecte 19, a partir de les quals es va construint un producte que va evolucionant de forma que sempre incorpora en cada sprint o en cada etapa incorpora una novetat o una millora, fins a arribar a un primer producte lliurable
que després es va perfeccionant fins al setembre d'enguany, que es va acabar aquest primer ECOS. Ara mateix, ho veurem després, estem prorrogant un any més els treballs per tal de millorar el producte final que s'ha dissenyat. Aquesta és l'arquitectura que estem construint. És una arquitectura que es basa en tres grans blocs d'elements. El primer són els inputs, és a dir, les bases de dades amb les que nosaltres alimentem el sistema. En el segon estadi es genera un data lake que actua com a repositori de dades i en el qual ja incorporem mòduls d'enriquiment automàtic. I el tercer estadi de l'arquitectura és tots els elements o el conjunt d'elements que s'estan dissenyant per la sortida d'informació. A partir d'aquí, el que es pretén és dissenyar diferents sortides d'informació d'acord amb les necessitats dels usuaris. Què hem après al llarg del projecte? Doncs al llarg del projecte hem après que les metodologies modulars o ens han ajudat a prendre decisions durant el procés amb canvis de tecnologia, per exemple, a mesura que anàvem constatant el rendiment dels elements tecnològics que incorporàvem. Hem afegit elements que no havíem contemplat en els primers estadis i hem afegit també noves funcionalitats que, a mesura que el rendiment del sistema anava millorant, veiem viables per arrodonir o per optimitzar els esforços. Ara mateix, en la pròrroga que estem desenvolupant, estem treballant en dos mòduls de forma prioritària. El primer és el mòdul d'enrichment, tant automàtic com manual, sobretot perquè la plataforma tenia la vocació de convidar la participació dels ciutadans en l'aportació de continguts. I un segon aspecte que estem treballant molt a fons és la constitució d'un repositori a nivell català que integraria dades generades des dels serveis de la Generalitat de Catalunya responsables dels inventaris culturals, ja sigui de patrimoni arquitectònic, arqueològic o moble, i els elements que nosaltres treballem que tenen la mateixa naturalesa i que ara veurem, perquè un d'ells és el dels mapes de patrimoni cultural que desenvolupa l'Oficina de Patrimoni Cultural de la Diputació. Bé, ara us explicarem un dels exemples que volem implementar. Us explicarem com està a hores d'ara i quina evolució ha tingut. De tota manera, abans de començar a dir-vos que des de l'Oficina de Patrimoni Cultural tenim dades no sols dels mapes de patrimoni cultural, que us explicaré ara el que són, sinó dades també de... Tenim la xarxa de museus locals, en la qual museus de gestió local tenen una sèrie de dades, com per exemple tot el que són els elements, els objectes museístics, que caldria pujar-los al núvol per tal de que pogués tindre accés tothom a aquesta informació. I igualment, amb la xarxa d'arxius municipals, tots els elements digitalitzats, que s'està fent un esforç important en la digitalització d'aquests diferents fons dels arxius, també podrien, a través d'aquest repositori, podrien pujar al núvol i podrien ser accessibles a més gent, i sobretot a la ciutadania. Ara l'accés actual és més tant a nivell de mapes com de museus o d'arxius, l'accés és més a nivell dels ens locals i també dels investigadors, però és important que arribi a tota la ciutadania. Creiem que aquest és el pas clau per tirar endavant. Si acaso, me dones el... Bé, què són els mapes de patrimoni cultural? Els mapes de patrimoni cultural són un inventari exhaustiu dels elements patrimonials culturals i naturals, però sobretot amb importància antròpica, aquests elements naturals que hi ha als diferents municipis. Els objectius d'aquests mapes és justament conèixer quin patrimoni cultural hi ha als nostres municipis.
normalment hi ha una sèrie, fins, no és que surtem de zero, sinó que hi ha una sèrie de bases de dades que s'han fet entre diferents institucions, patrimoni arqueològic, arquitectònic, etnològic, immaterial, però estan sesgades, estan separades, no estan juntes. Aquest, la gran avantatge que té els mapes és que amb una mateixa base de dades tens tots els elements de patrimoni cultural d'un mateix municipi, i això et permet fer cerques i conèixer de manera global el seu patrimoni. Per a què conèixer-lo? Per poder establir mesures de protecció i de conservació. Saber, davant d'elements que puguin estar en mal estat de conservació, poder, a partir d'aquí, buscar eines per poder, perquè puguin tindre millor conservació. I elements de protecció, és important. Els elements de protecció, actualment, el POUM el que fa és, per obligació, tindre una sèrie d'elements que estan catalogats i que tenen que tenir una protecció, però no tots els elements de patrimoni cultural tenen per què tenir aquesta protecció, però sí que els hem de conèixer. També per donar suport a la recerca d'aquest patrimoni, hem dit abans que ara arriba bastant als investigadors, però a través dels mapes els investigadors tenen una sola base de dades on poden consultar el que necessiten de cada tipus de patrimoni. I també per planificar la difusió d'aquest patrimoni, és important, el patrimoni pot ser una eina de difusió i de desenvolupament econòmic, i per tal de poder de difondre i planificar aquesta difusió i traure-li un rendiment social, és necessari tenir aquesta informació situada en una sola base de dades. En definitiva, és una eina que tenen els ajuntaments per poder gestionar el seu patrimoni. Hem de dir, i estem molt contents d'això, que som pioners en aquest sentit. No hi ha cap altre lloc, a Catalunya segur, i fora de Catalunya ho desconeixem, però creiem que tampoc no n'hi ha, que hi hagi bases de dades integrals de tot el patrimoni. Llavors creiem que aquest és un pas important per poder gestionar-lo. També dir-vos que és un document obert, que no, quan acabem la feina no ho deixem i ja està, sinó que es pot anar nodrint, modificant dades, ampliant-les o el que sigui necessari, perquè el patrimoni és viu i llavors el document no pot estar tancat. Quins elements inclouen? Doncs tots els elements de patrimoni cultural i natural que podem tenir. Hi ha patrimoni immoble, que sempre, ja ho veureu després amb les estadístiques que us passarem, és el percentualment el més elevat, és normal, és el que ens arriba de manera més fàcil als nostres dies. I a dintre de patrimoni immoble doncs teniu edificis, conjunts arquitectònics, jaciments arqueològics, hi ha cinc tipologies. El patrimoni immoble incloiem els elements urbans, perquè com sabeu, molts dels elements urbans que tenim a les ciutats i a les poblacions són elements patrimonials. Aquestes escultures que veiem per diferents llocs, moltes vegades d'artistes coneguts, però altres no tant, però igualment són patrimoni cultural. Aquests els recollim. Objectes que puguin formar part d'una col·lecció o no. No us he dit, i és important, que recollim tot el patrimoni cultural i natural privat i públic. És important que cada municipi conegui tot el patrimoni a nivell integral, és igual que sigui públic o privat, és patrimoni que tenen els municipis. I després també les col·leccions, que poden ser privades o públiques. L'altre gran bloc és el patrimoni documental, on hi ha els fons documentals, els fons d'imatge i els fons bibliogràfics. Alguns d'ells estan en arxius, però altres poden estar amb associacions o amb privats que puguin tenir, per exemple, el cas d'una masia antiga que tingui documentació, doncs el propietari guarda aquesta documentació a casa seva i també s'inclou aquesta informació. Evidentment, els que són privats sempre s'inclouen amb el consentiment del propietari, això és important. El patrimoni intangible és un patrimoni que, si no el recollim, se'ns escapa. Llavors és important poder-lo recollir. El primer de tot són les manifestacions festives, que així com tota la resta de patrimoni és patrimoni existent, que no ha desaparegut, a les manifestacions festives sí que recollim patrimoni que també ha desaparegut, perquè creiem que si hi ha informació per poder recollir, és una manera de recuperar-lo i a partir d'aquí es poden recuperar festes, aplecs i altres elements de patrimoni immoble que si no els podríem perdre. També tècniques artesanals que hi puguin haver, perdudes o que estiguin fins
que hagin arribat fins als nostres dies, la tradició oral, música i dansa, tot el que estigui relacionat amb patrimoni immoble. I patrimoni natural són àrees d'interès natural, però sobretot és el que us dic, que hagin tingut una incidència antròpica important. És difícil, sabem tots que a nivell... els homes estem intervenint molt amb el patrimoni natural, però sobretot és una intervenció antròpica important. Per exemple, zones en un municipi que pugui haver una zona, un reducte d'una zona que havia sigut una zona d'hortícola, que hagués hagut molts horts i que avui queden en una zona molt reduïda. Doncs això també és un dels elements que es recolleixen. I després espècimens botànics singulars, que no tenen per què estar declarats. Poden ser espècimens botànics declarats o no declarats. La metodologia que utilitzem, primer de tot es fa un recull bibliogràfic, se recullen totes aquestes bases de dades que estiguin fetes prèviament, se va a tots els centres de recerca, centres de documentació, museus, arxius que puguin tenir informació al voltant del patrimoni que hi ha, i també és important la col·laboració amb la ciutadania. Evidentment amb l'Ajuntament, però la ciutadania. Des dels ajuntaments sempre faciliten les associacions, les persones que coneixen tipus de patrimoni. Per exemple, un dels elements de patrimoni que a vegades coneix molt una persona concreta poden ser les fonts. Les fonts han pogut desaparèixer perquè s'han secat, s'han deixat d'utilitzar, però hi ha persones que coneixen perfectament les fonts de tot el municipi. Llavors, la persona que realitza el treball de camp va amb aquesta persona i recull tota la informació d'aquestes fonts. Després se fa el treball de camp, on se visiten tots els elements patrimonials que hi ha. Se fa una fitxa específica, que és la que teniu aquí a la dreta, on se recullen aquesta informació. Se georreferència tots els elements i es poden ficar fins a 3 fotografies. Tot això s'acaba compilant en una base de dades i s'avalua quin patrimoni és el que ha sortit per poder veure quines potencialitats té cada municipi. Fem una memòria on avaluem aquest patrimoni i a partir d'aquí donem unes recomanacions als municipis dient quina potencialitat tenen en cadascun dels elements patrimonials que han sortit, i a partir d'aquí ells poden desenvolupar aquesta potencialitat. Cal dir que hi ha una versió pública i una versió privada. Per què això? Perquè, com us he dit, els elements de patrimoni recollim els privats i els públics. Els elements privats no creiem que no han de tindre ús tothom, no els ha de conèixer tota la ciutadania, sinó que és ús restringit únicament dels ajuntaments. Perquè aquests elements privats, per exemple, imagineu-vos que algú, doncs el que dèiem abans, tingui un fons documental important a la seva masia, nosaltres ho fiquem en una base de dades, i podria ser utilitzat de forma fraudulenta i podrien tenir problemes. Llavors, aquests són elements restringits que únicament s'utilitzen a nivell intern dels ajuntaments. Això passa amb el patrimoni moble i amb el patrimoni documental. La resta de patrimoni és visible per tothom, per tant, no passa. No, quan són privats, moble i documental, només té la base de dades restringida. I accedeixen els polítics responsables amb les àrees corresponents amb els elements patrimonials que hem recollit i els tècnics dels ajuntaments. I després hi ha una base de dades pública, que aquesta sí, tenim una web en la que es pot veure tots els elements de patrimoni de tots els municipis, on se poden fer diferents cerques, i també cada ajuntament a la seva pàgina web té l'enllaç a cadascun dels elements de patrimoni del seu municipi. Els mapes de patrimoni cultural van néixer a l'any 99, fa 18 anys que existeixen. Com us podeu imaginar, des de llavors fins ara han fet una evolució smart amb el temps. Vam iniciar-ho amb una base de dades amb Access, que un cop s'acabava la col·locàvem en un PC de l'Ajuntament, algunes vegades a les biblioteques, i la gent podia consultar-la si anava amb aquell municipi. Una mica més endavant, a l'any 2001, vam fer un... No, a l'any 2000... No recordo. Uns anys després, vam fer un pas endavant i el que vam fer és situar-ho sobre un sistema d'informació geogràfica. Vam creure que era important georreferenciar els elements i vam ficar-ho sobre un sistema d'informació geogràfica on teníem un plano sobre el que es veien els diferents elements de patrimoni que hi havia en cada municipi i clicant damunt de cadascun d'ells se podia veure tota la informació de l'element de patrimoni en concret. El pas més important va ser el pas a la pàgina web, que va ser l'any 2001,
i aquest passe, continuant amb el sistema d'informació geogràfica, un esquema similar al que havia quan estava situat amb un PC local, se va transformar a la pàgina web. En aquests moments estem, no us ensenyo la pàgina web perquè continua sent de l'any 2001 i realment en un espai com aquest ensenyar una pàgina web de l'any 2001, doncs no, vaja, que no. Dir-vos que l'estem renovant i preveiem que durant el primer trimestre de 2019 tindrem la nova pàgina web, amb la qual llavors ja tindrem la mateixa informació però d'una manera molt més fàcil, accessible i agradable per accedir-hi. Aquí teniu dos exemples. L'exemple de l'esquerra, veieu que hi ha el que seria els elements de patrimoni d'un municipi amb les diferents marques. Cada un de les tipologies patrimonials té una icona diferent. I aquí una de les fitxes, amb la situació on estaria l'element en concret i la fitxa amb les diferents informacions que podem recollir de cadascuna d'aquestes fitxes. Amb aquests 19 anys que tenim, la província de Barcelona té 311 municipis. En aquests moments tenim finalitzats 166 municipis. Ja han passat més del 50%. Tenim el 53 i escacs de la província de Barcelona realitzada. Això vol dir que tenim 37.500 elements patrimonials. Això és una base d'informació importantíssima, de la qual se pot extraure diferents elements per poder gestionar aquest patrimoni dels municipis. Ni tenim d'aquests 166, 10 en revisió, us hem dit que no estaven oberts, eren documents oberts, 10 estan en revisió, però això no vol dir que se puguin fer revisions puntuals, però aquests són unes revisions més profundes que ens han demanat els ajuntaments i que s'estan realitzant. I n'hi ha 14 estan en curs en aquest moment. Aproximadament cada any solem iniciar entre 8 i 10 mapes de patrimoni cultural. Aquests mapes de patrimoni cultural es fa el seguiment amb els tècnics de l'Oficina de Patrimoni, però s'externalitzen a especialistes en aquest tipus de patrimoni que són els que realitzen realment el treball de camp. Però és un treball molt de col·laboració entre tots. L'Ajuntament, la col·laboració de l'Ajuntament, la col·laboració nosaltres de l'oficina com a especialistes en patrimoni i que portem 18 anys treballant en aquest tema, i els especialistes en patrimoni que són els que fan el treball de camp i elaboren l'avaluació que us he explicat. De tot plegat, d'aquests 37.000 elements, com us he dit a l'inici, el 70% és patrimoni immoble, és el més habitual, és el que ens arriba fins avui en dia, per tant no és estrany, és el que realment és lo habitual. Després tenim un 10% en patrimoni immoble, un 8% en patrimoni documental, un 4% en patrimoni intangible i un 8% en patrimoni natural. De tot plegat, el que us he dit de les dues versions, la pàgina web on podeu consultar si voleu consultar els mapes és aquesta que fiquem, http://patrimonicultural.diva.cat, i el que ens aportarà aquesta base de dades, aquest repositori que ens ha explicat l'Olga, és poder anar més enllà, que aquesta base de dades que tenim pugui créixer una mica més i sobretot pugui accedir-hi la ciutadania, i a partir d'aquí doncs se puguin fer itineraris, que la gent pugui muntar-se els seus propis itineraris davant del patrimoni que hi ha. Creiem que és la clau, poder arribar fins a la ciutadania, que al final som un ens públic i és el que ens devem. Per acabar, teníem l'última... Sí, bueno, aquest és el portal de proves que té el projecte ECOS, on ja estan integrats un seguit de mapes de patrimoni, perquè estem treballant en el matching amb dades de diferents fonts d'informació, sobretot el catàleg de patrimoni arquitectònic de la Generalitat de Catalunya i els mapes de patrimoni, perquè són dades coincidents que hem de veure com podem compaginar. És un portal que encara no és accessible perquè estem provant diferents models de visualització, diferents condicions de cerca, però si algú té interès en veure com funciona, ens podem connectar i us podem ensenyar una mica l'orientació general del projecte. En aquests moments tenim carregats en el repositori
vora 3 milions de dades, de camps de dades, per veure, sobretot per fer proves amb els motors de cerca i refinar les condicions de cerca en el portal, per veure una mica com podem millorar la qualitat de la sortida d'informació. I estem treballant també en tot el que són esquemes de metadades. Nosaltres, un dels problemes generals que tenim aquí en les bases de dades catalanes és que tenim unes estructures i uns esquemes de metadades molt deficients. Llavors, això fa que el treball d'interconnexió amb altres repositoris sigui molt complicat. Nosaltres estem treballant ara en una implantació d'esquemes de metadades, sobretot de Carare, per patrimoni arquitectònic i arqueològic, que és compatible amb EDM i ens permet una connexió, per exemple, amb bases de dades europees que ja estan formalitzades i que ja estan en funcionament. Aquest és un dels problemes més importants, no pas tant el tecnològic com la qualitat de la informació abans de començar a treballar, i amb això ja estem posant un interès especial. De fet, el projecte ECOS s'integra en un projecte més gran en el qual la generació d'informació és un dels eixos prioritaris. Tot el que es correspon a la documentació, a la generació de continguts, amb un estàndard de qualitat alt que ens permeti després solventar problemes que la tecnologia no ens permet resoldre del tot o que fa que sigui molt més complicat trobar una solució tecnològica per superar-ho. I res més, em sembla que això és el que us volíem ensenyar, que també la tecnologia i la cultura estan molt, molt, molt relacionades.